Aquest any la Setmana Santa serà ben diferent. La mona ens la menjarem a casa. Les 1000 escales no seran tantes. I les caramelles a saber quan podran sortir. Ous, pollastres, conills, gallines, coques i trenca, i algun colom, botifarres, llanguanisses, i hasta un corder rostit al forn, Veigues quines coses. Saps una cosa que trobaré molt a faltar? Aquell soroll, aquell... Brum, pum, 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 pum. Brum, pum, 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 pum. No cal que et diga res més, ja saps de què et parlo. És la banda sonora dels carrers del nostre poble durant la Setmana Santa. Per festes majors és la remor dels paperets, però per Setmana Santa és el... Brum, pum, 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 pum. I sigui religiós o no, i tant hi fa si cada any és igual, ho preguntes. A quina hora és la professor? La professor, sí. I és igual quants anys tinguis. Aquell soroll te fa tindre un nus a l'estómac, Jake. Pum, purrum, pum, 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 pum. Quan ets petit, ho vius amb una barreja d'admiració i de por. Aquell sentiment t'acompanya tota la vida. I es desperta cada any, puntualment, quan sents el... Brum, pum, pum, pum. Són dies en què el nostre casc antic desperta de la seva letàrgia i tots ens deixem embadalir per uns focs artificials que no fan llum, però carai si en fan de soroll. Brum, pum, pum, pum. Aquest any la Setmana Santa serà ben diferent, sí. O potser no tant, Al capdavall, aquest any la vida ens demana que visquem la Setmana Santa de portes cap a dintre, que la visquem des del cor. I a cas no és el que hem fet sempre a Flix, viure-la des del cor? I sent que tots portem un armat al cor. Tots tindrem un armat a casa, sí senyor, aquest any també. La Raquel us ha fet un conte, perquè els més petits xaleu amunt jugant i dibuixant. I naltres us hem fet aquest vídeo. Flixancos, flixanques, bona Setmana Santa a tothom!
Prat que és, Irene, només a esperar. Anar a l'ermita, que sí? Sí. Ah, tinc ganes d'anar a l'ermita, jo també. Jo també vull anar a l'ermita. Anem. Anem a l'ermita? 2 dies i anem a l'ermita. Vale? Vinga.